Un cop surti publicat el DOC i es faci oficial el canvi de fase d'alerta al d'excepcionalitat per sequera, l'Ajuntament de Castelló d'Empúries editarà un ban municipal per informar els veïns i veïnes de quines són les restriccions i mesures que cal prendre en aquest moment de crisi per la manca d'aigua. Un cop s'entri a la fase d'excepcionalitat, aquestes seran les principals afectacions. Bé, estem pendents de que quedi publicat en el butlletí oficial de la Generalitat. En tot cas, quan es publiqui ja serà oficial i serà efectiu, però sí, fins ara estàvem en estat d'alerta, ara passem a excepcionalitat, vol dir que hi ha més restriccions. Això vol dir que el nombre de litres per habitant que podem gastar a Castelló d'Empúries són 230 litres i hi ha una sèrie de mesures que des del propi Ajuntament i els seus serveis doncs, iran conscienciant a la gent els diferents tipus d'activitats, perquè és el que han de fer, el que no han de fer i com es fan complir totes aquestes normatives. Tindrem un servei d'inspecció, de policia local. Bàsicament el que es tractarà és de dir a la gent que compleixi, sense ànim sancionador, però és clar, al final, si no hi ha més remei, també ho farem. Bé, hem de dir que les piscines només estarà permès el reompliment parcial en sistema de recirculació d'aigua. I, per tant, totes aquelles piscines buides ja no es podran omplir. I les limitacions a totes les piscines que tenen aigua de mar, doncs no les tenen. Les que tenen aigua de mar, el funcionament és diferent. En quant al tema del rec, bé, es podrà regar per supervivència d'arbres i de plantes. S'ha de fer amb la mínima quantitat d'aigua possible, i de 8 del vespre a 8 del matí. O sigui, amb hores de sol no es pot regar. I s'ha de fer amb gota a gota o regadora. Està prohibit regar les gespes per aspersió i la provisió del rec no s'aplica amb les aigües de pluja recollides a les teulades ni al rec amb aigües regenerades. Amb això sí que es pot fer. Neteja de vehicles només es pot fer amb els establiments comercials, industrials, que es dediquen a això. En tot cas, tu pots netejar a casa amb un drap, amb una esponja, el vehicle i una gallada, això sí que ho pots fer, però no pots utilitzar la manguera, per dir-ho. Fonts ornamentals prohibit, omplir-los d'aigua. Neteja de carrers i mobiliari urbà està prohibit utilitzar l'aigua potable per netejar els carrers. Sí que es permet la neteja d'aparadors i finestres amb gallada i esponja i sí que es permet, per temes de salubritat, netejar amb aigua i sí que es permet netejar amb aigua que no sigui de consum humà, amb aigua que no sigui apta per consum humà, sí que es permet netejar carrers. I en quant a les granges, el que es permet és limitar les quantitats d'aigua, però que el bestiar pugui beure perquè no pateixi conseqüències que siguin letals pels propis animals. Bé, bàsicament les mesures que entraran en vigor són aquestes. I si parlem de percentatges, diguem que el rec agrícola respecte a la normalitat s'haurà reduït en un 40%, la capacitat de regar un 40%. Els usos ramaders és un 30% de reducció, els industrials un 15%, els usos recreatius un 50% i altres usos recreatius un 15% de reducció. Bé, anem a veure tots plegats si som conscients de la situació en què estem, espero que sí. L'altra vegada que hi va haver el decret de sequera, l'any 2008-2009, la gent va complir força i per tant estem contents de com va respondre la gent en aquella situació i esperem que ara també sigui el mateix. La conscienciació ciutadana en la fase d'excepcionalitat per sequera a les portes de l'inici de la temporada turística és molt important. Altres municipis afectats de la comarca són Roses i Figueres.